L'Assemblea del Consorci d'Aigües de Tarragona ha aprovat un pressupost de 48,4 milions d'euros per al 2025, el que representa una variació de costos del 2,9% respecte a l'exercici anterior. Destaca especialment el pla d'inversions, que ascendeix a 25,3 milions d'euros, el més elevat de l'última dècada. D'aquests, 17 milions s'invertiran a les Terres de l'Ebre, dels quals 13 es destinaran a un nou dipòsit d'emmagatzematge d'aigua no tractada a l'Ampolla, amb una capacitat per a 185.000 metres cúbics. El president del CAT, Joan Alginet, afirma que aquest nou dipòsit incrementarà les garanties de subministrament i optimitzarà el consum energètic. Disposar de 175.000 metres cúbics més 183.000 metres cúbics ens dona més garanties de subministrament als fons oceans, als dipòsits propis i als nostres autoreguladors. És en primer lloc, per tant, objectiu de seguretat, de garantir el subministrament. I en segon lloc també que el que fa l'energia. El sistema integrat de potabilització de la nostra instal·lació permet potabilitzar en el moment en què el preu quilowatt hora redueix. D'aquest suplement, ens va molt bé que potabilitzar en condicions més òptimes, aprofitar el preu quilowatt a la baix. Pel que fa al pressupost, es preveu un estalvi en despesa energètica que supera el 500.000 d'euros per la posada en marxa dels parcs fotovoltaics de l'Ampolla i Constantí. També redueix la compra de reactius químics per a la potabilització de l'aigua per l'estabilització del consum anual en 76,6 hectòmetres cúbics. Com a resultat, el CAT aplicarà una tarifa efectiva de 0,5495 euros el metre cúbic. Estem parlant de 1.000 litres d'aigua, 54 cèntims d'euro. Avui, difícilment, en 54 cèntims d'euro podem anar al mercat, podem anar a adquiriments de primera necessitat i podem comprar poca cosa en 54 cèntims d'euro. Bé, aquest és el preu derivat de tot el procés de potabilitzar l'aigua en una metodologia que, evidentment, és molt exigent. El CAT també preveu destinar més de 4,6 milions d'euros a iniciatives vinculades a la digitalització, la renovació i la millora d'equipaments.